Por tu un par de meses y la verdad es que es poco, pero bueno, hay que aprender cosa. Entonces, cuando comienza el curs, molts nervis porque no había hecho mai aquesta feina y no conocía las familias ni quién sería la tasca, pero bueno, molt contenta. Entonces, porto més de 20 anys fent tasques administratives. Bueno, també he fet una mica de tot, o a supermercats, una mica de tot, però més que res, doncs, 18 anys d'administrativa a diferents empreses. Doncs em fa sentir com a casa la gent. La gent aquí, sobretot aquí al parvulari, els companys, les famílies també són molt acollidores i això és el que em fa sentir com a casa, no? Tenir gent aquí a parlar i que m'acudin a ajudar a fer la meva feina.